Benvinguts, benvingudes, els que esteu aquí, i com us estava dient, doncs intentaré presentar-vos què és el que fa la Universitat Autònoma de Barcelona a títol de grau relacionat amb el sector turístic. I com us deia, doncs ens acompanya la Paula i l'Alba, que són alumnes actuals del grau, i ens acompanya en Phil. Bon dia, Phil, que és un exalumne que... Bon dia. Bon dia, Phil. Gràcies per ser aquí dintre de tota l'agenda ocupada, no? que tens, ho sabem. Doncs t'agraeixo que hagis volgut compartir amb nosaltres una mica la teva experiència i les teves vivències professionals, no? Jo sempre dic el mateix: hi ha vida després de segon de batxillerat i també hi ha vida després de la carrera, no? I en el sector turístic n'hi ha, i en Phil és... Molta. Bueno, doncs després ens ho expliques, o entremig, no? Jo també m'agradaria, doncs, demanar-vos, entremig també us aniré, doncs, interpel·lant, perquè també expliqueu una mica la vostra experiència i la gent, no?, que ens està escoltant i que segurament doncs ara està en aquell punt de què m'agrada, què no m'agrada, quina universitat fer-ho, doncs tant els alumnes com a l'exalumne, no? En aquest cas en Phil, doncs també us poden ajudar a donar una visió de què han fet ells, o què van fer ells en el seu moment, o què els va motivar a poder fer aquesta carrera. Doncs, si us sembla, qualsevol pregunta que tingueu, si voleu, podeu fer-la a través del xat, o si voleu, després anirem parant. Val? Cada un anirem fent una mica de blocs perquè no sigui tan pesat, i aleshores, doncs, jo ja us diré, hi ha alguna pregunta, si voleu obrir el micro i comentar-ho, perfecte, i si no, a través del xat, doncs, la Paula, l'Alba i l'Ariadna, i si vol en Phil, doncs també cap problema, i els companys de promoció, doncs us aniran intentant donar resposta a aquelles preguntes, i si no, jo també ho puc fer aquí en directe. Doncs, si hi ha alguna pregunta concreta, doncs Paula, Alba, me la comenteu, que creieu rellevant, perquè és d'interès a tothom, i jo potser me l'he deixada, perquè puc començar a parlar i potser, doncs, aquella cosa tan important me la deixo, doncs m'ajudeu i m'ho comuniqueu i ho fem, i ho expliquem. Ho expliquem per tots. Val? Veig que la gent comença a preguntar pel xat quin tipus d'assignatures, quin tipus de matèries. Això ho veiem ara mateix. Doncs, si us sembla, ja que la gent també està molt interessada ja en que comencem a veure tot això, doncs, si us sembla... Molt bé. Doncs, com us estava dient, a la Universitat Autònoma de Barcelona oferim tres titulacions relacionades amb el sector turístic: el grau de turisme, el grau de turisme en anglès i el grau de direcció hotelera. Si vosaltres us interessa el sector turístic, però no sabeu exactament quina part d'aquest ampli ventall que és el sector turístic, doncs jo sempre us aconsello que trieu una carrera que, a mesura que aneu fent assignatures i que aneu fent matèries i que aneu fent les pràctiques, doncs pugueu anar veient què és el que us agrada d'aquest sector turístic. I aleshores jo us recomanaria que féssiu el grau de turisme o el grau de turisme en anglès. Quina és la diferència entre aquestes dues titulacions? Doncs, senzillament, l'idioma d'impartició. I ara us explicaré què ens aporta o què no ens aporta, perquè, clar, això també és una elecció personal, fer-lo en anglès o no fer-lo en anglès. Però la realitat és que el títol serà exactament el mateix, senzillament amb un idioma d'impartició diferent. En el cas del grau de direcció hotelera, si tu ja saps que de tot aquell ampli ventall que és el sector turístic i de totes les coses que anirem veient que es poden fer en el sector, el que a tu t'agrada és el sector de l'allotjament i de la restauració, aquesta part concreta, la gestió d'empreses d'allotjament i de restauració, doncs la Universitat Autònoma de Barcelona, ja com a única universitat que ofereix el grau de direcció hotelera, perquè sí que hi ha els graus de turisme que fan especialitzacions en direcció hotelera, com també ho fem en el nostre grau, doncs és l'únic grau que ja ofereix una especialització en aquest sector des del curs 0, vale? Des de primer curs. I aleshores, doncs, si ja tens clar cap on vols dirigir-te, doncs ja et pots començar a especialitzar en aquell àmbit. Si no és així,
com suposo que els que esteu aquí encara no sabeu, sabeu que us agrada el sector turístic, però no sabeu exactament quina part d'aquest sector. Doncs aleshores us insto a que doncs, en aquest viatge, en aquesta presentació que farem, doncs, us puguem ajudar a donar-vos una mica d'indicacions sobre aquest sector. La primera cosa és que, si esteu aquí, és que us interessa aquest sector turístic. Per tant, felicitats, perquè és un sector amb molta projecció. Com ha dit en Phil, hi ha moltes coses a fer i realment et pot abarcar molts àmbits de la teva activitat. I, com deia un exalumne en una de les xerrades que vam fer, agafa allò que t'agradi, allò que és la teva passió i junta-ho amb la teva vocació, que pot arribar a ser turisme. I realment el turisme lliga amb moltes coses. És a dir, si ets una persona que li agrada l'animació, si ets una persona que li agraden els idiomes, si és una persona que li agrada viatjar, si és una persona... Doncs realment el turisme pot lligar amb la teva passió. I realment és necessari, perquè treballem molts anys, no? Vull dir, per tant, que allò que fem realment ens motivi i realment ens agradi. Convertim les nostres passions i les ajuntem amb les nostres vocacions. I aleshores, en definitiva, doncs no ens costarà treballar, perquè per moltes hores que treballem, doncs ho farem en algo que ens agrada. Per tant, aquesta part, si esteu aquí és que ja us interessa o us crida l'atenció al sector turístic. La segona pregunta que segur que us esteu fent és: a quina universitat ho puc cursar? Jo sempre dic que trieu, feu el que feu, una universitat gran, una universitat reconeguda, una universitat que us doni opcions i us doni oportunitats. Què vol dir això? Doncs, per exemple, si a vosaltres esteu interessats en fer intercanvis internacionals, la Universitat Autònoma de Barcelona és la que més intercanvis internacionals realitza de tota Catalunya en aquest àmbit. Per tant, a vegades dius: és que jo ara no sé si vull anar un semestre o un any fora. Bueno, però el bo és que la universitat et doni l'opció d'anar allà on vulguis, de fer pràctiques nacionals o internacionals, és una de les que més fa. I, òbviament, com us he dit, vull dir, la carrera són 4 anys, però hauràs de treballar. I, per tant, doncs, el fet de saber que aquesta carrera doncs, té uns alts índexs d'inserció laboral, que si una empresa ha de contractar algú, doncs contractarà en una proporció molt gran a una persona que s'hagi titulat a la Universitat Autònoma de Barcelona abans que en una altra, no pel fet de que s'hagi titulat, és pel fet, jo crec, de que intentem donar-vos aquella visió de la realitat, aquells continguts, també aquelles metodologies, doncs, que us ajudin a que siguin el que les empreses volen quan sortiu al mercat laboral. Això després, en Phil ens pot fer 5 cèntims, no?, de tota la seva trajectòria i les coses que l'han ajudat més o les coses que potser li haguessin agradat fer, no? Vull dir que també està bé fer una mica d'autocrítica, eh? No, és necessari. Jo crec que és la manera de continuar avançant. Si algú us diu que ho fa tot perfecte, no el creieu mai, perquè la perfecció és algo totalment efímer, eh? El que és perfecte ara o el que és perfecte per uns no necessàriament no ho és per uns altres. Molt bé, doncs en el grau de turisme, en anglès, com us he dit, per començar-vos a explicar cada una de les titulacions, es fa una formació integral en llengua anglesa. De què serveix això? Doncs estem en un sector econòmic totalment globalitzat, per lo bo econòmic i no econòmic, per lo bo i per lo dolent, és a dir, per lo bo per fer negocis, per lo dolent ja ho heu vist, ho hem viscut durant, ho estem vivint encara durant 2 anys, eh? Per virus, eh? És a dir, tot es mou molt ràpid, és a dir, haguéssim estat parlant fa 200 anys, òbviament la circulació era molt menor i segurament no hagués passat el que ha passat ara. Eh? Per tant, en un sector tan globalitzat, l'anglès és la llengua vehicular. Per tant, nosaltres, en una carrera com la de turisme, hem cregut necessari tenir una de les titulacions en llengua anglesa. El fet de... Quina diferència hi ha en estudiar anglès o fer una titulació en llengua anglesa? Quan tu fas una titulació en llengua anglesa, fas una immersió total en aquella llengua i en els continguts que t'aporta aquella titulació. És com fer una titulació a l'estranger però anar a dinar a casa. Val? Aleshores, què t'aporta? Quina és la diferència entre estudiar anglès i fer la carrera en anglès? Si tu estudies anglès, aprens la gramàtica, sí que aprens vocabulari, però, clar, vocabulari de què?
En canvi, quan tu estudies els conceptes de màrqueting en anglès, els conceptes de finances en anglès, els de publicitat, els de promoció, etc., doncs, òbviament, tu ja tens aquest vocabulari i l'integres. I totes les destreses, és a dir, habilitats lingüístiques, habilitats escrites, val? I, per tant, òbviament, tot això fa que quan tu vagis a una empresa, mira, l'alumna, l'exalumna que teníem ahir, doncs ella va fer el grau de turisme en anglès i ho deia, diu, és que ni em demanen títols, diu, quan els dic que he fet la carrera en anglès ja es dona per suposat que òbviament aquest nivell el tinc perquè em puc desenvolupar en totes les destreses per poder-ho fer. Per tant, i evidentment, jo sempre dic, jo puc saber anglès, sí, però si em fas parlar d'un tema que no conegui, és igual, física quàntica com horticultura. No sabré el vocabulari perquè no l'hauré utilitzat. Òbviament, quan comences en el mercat professional, òbviament ja t'acostumes a utilitzar aquest vocabulari. Però, per tant, si tens un bon nivell d'anglès i et fa gràcia fer una carrera en anglès, doncs jo crec que aquesta és una molt bona opció. A part de que fas la carrera en anglès, a totes dues, el grau de turisme i el grau de turisme en anglès, a part d'això, has de fer si has d'estudiar idiomes. Quins idiomes oferim? Quines llengües estrangeres oferim a l'Escola de Turisme de la Universitat Autònoma de Barcelona? N'oferim quatre. Anglès, francès, alemany i xinès. Phil, quan tu vas acabar encara no teníem xinès, potser, ni, per tant, veus? Anem avançant, anem introduint noves llengües estrangeres. D'aquestes quatre que us he dit, anglès, francès, alemany i xinès, n'heu de portar dues, n'heu de realitzar dues obligatòries de primer a tercer. Després a quart en pots fer d'altres dubtatives. I aquestes llengües estrangeres les fa el Servei de Llengües de la UAB, que és com les escoles oficials d'idiomes. Per tant, són centres acreditadors. Per tant, un cop tu acabis tercer o acabis primer, en el cas del grau de turisme, tu tindràs acreditat el teu nivell. Mal? En el cas del grau de turisme en anglès, creiem necessari que tingueu un nivell de partida recomanable d'un B2. No s'us exigeix tenir-lo reconegut perquè quan acabis primer, nosaltres ja us examinarem. Quan t'examinis de l'assignatura, també t'acreditaran el nivell d'idiomes. T'acreditaran un nivell B2, que és l'equivalent a un first. I quan arribis a tercer, se t'acreditarà un C1, que és l'equivalent a un advanced. Igual en el grau de turisme. En funció del nivell que entris, el que passa que en el grau de turisme en anglès és recomanable que ja tinguis un nivell B2 o gairebé assolit. Però això ja ho sabeu, n'hi ha molts de vosaltres que feu anglès des de P3, vull dir, si no abans. Per tant, vosaltres ja sabeu si enteneu, si us feu entendre, si sou capaços d'escriure. Per què? Perquè tot es fa absolutament tot en anglès. És a dir, les classes, els exàmens, les avaluacions, els treballs, absolutament tot. Per tant, òbviament, tu ja ho veus. Hi ha gent que diu, jo tinc molt bon nivell d'anglès, ara després ens ho explicaran, però vaig decidir que preferia fer el grau, no posar-me un hàndicap afegit, no?, a aquest procés que començava a la universitat, que em costava, que em podria costar fent una carrera en anglès. Bueno, no passa res. És a dir, hi ha gent que diu, és la millor decisió que he pres mai. Vull dir, per tant, era un repte o no era un repte. Ja us dic que la gent que comença el grau de turisme en anglès continua el grau de turisme en anglès. Vull dir, no el deixa. Per tant, no tens dificultat. De fet, sí que hi ha algú, potser del grau de turisme, que s'ha passat al grau de turisme en anglès, però tampoc. És a dir, potser és algun cas d'algun estranger que va voler provar-ho, fer-ho en català-castellà i va decidir després acabar fer-ho en anglès. Però la realitat és que quan tries ja estàs bé amb allò que tries. Per tant, i si no, no passa res. Sou molt joves i tot es pot canviar. En el cas del grau de turisme, no us penseu que tampoc no feu assignatures en anglès. El grau de turisme és un grau que es fa en català, castellà i anglès. És a dir, tindreu assignatures obligatòries en anglès, però també teniu la possibilitat de fer-vos el vostre grau bilingüe. Què vol dir això? Que pots fer primer i segon en català i castellà, a tercer marxar a fer una estada internacional en un país de parla anglesa, i a quart, quan tornes, agafar totes les assignatures en anglès.
Doncs, per tant, ja faries 2 anys i 2 anys. O diu, ostres, no, 2 anys en anglès no, però un potser sí que ho faria. Bueno, doncs fas 3 anys en català-castellà, si vols marxar, marxes, i si no, no. I a quart, doncs, tries les assignatures en anglès. Cap problema. Però sí que és cert que el sector turístic, realment la llengua vehicular, bueno, ara després en Phil ens podrà dir que la zona a la que ell està potser és el francès, però aquesta és la raó de que també oferim francès. Per tant, vosaltres també heu de saber, també en funció d'on sigueu, de què us vulgueu acabar dedicant, doncs, en Phil, ara després ho explicaré, ha estat durant molts anys, no?, a l'àmbit públic, i aleshores, doncs, on ell estava, doncs, el francès era la llengua potser més vehicular que l'anglès, però la realitat és que a molts llocs, doncs, és l'anglès. Per això jo sempre dic que d'aquestes 4 llengües estrangeres que oferim i que n'heu de triar 2, una d'elles, si no teniu molt bon nivell d'anglès, quan dic això, dic un nivell que ja no necessiteu acabar formant-vos, un C1, un advanced, doncs una d'elles hauria de ser l'anglès. Mal? Per què? Perquè realment acabaràs comunicant-te amb molta gent amb aquesta llengua, no? I per tant, és útil. Però que jo digui que una d'elles ha de ser l'anglès no vol dir que ho hagi de ser. És a dir, vosaltres podeu fer francès i alemany, podeu fer xinès i francès o anglès i xinès, sense problemes. Molt bé, doncs us he mirat d'explicar una mica doncs, aquestes diferències entre els dos. Realment la carrera és la mateixa, o la podeu adaptar com vulgueu. La podeu fer en català-castellà, la podeu fer totalment en anglès o la podeu fer bilingüe. La podeu fer una part en català-castellà i una part en anglès. Per tant, us dona molta flexibilitat per poder-ho fer. Molt bé. Un cop arribem aquí, la pregunta que us estareu preguntant és com s'accedeix a aquests estudis? Doncs en aquests estudis s'accedeix mitjançant batxillerat, qualsevol opció de batxillerat, o cicles formatius. No sé si vosaltres, alguns dels que esteu aquí, doncs sou d'algun cicle formatiu. Hi ha cicles formatius de grau superior, els que estan relacionats amb el sector turístic que tenen crèdits reconeguts. Des de 30 a 60 crèdits. Podeu tenir fins i tot un curs reconegut. En el cas dels batxillerats, qualsevol batxillerat. Val? I aquí, doncs ara després, si de cas la Paula, l'Ariana i l'Alba, doncs que ens expliquin de quins batxillerats venien i si hi ha dificultats en uns i els altres. Jo sempre dic, si ets d'un batxillerat, segurament tindràs facilitats per unes assignatures i hauràs d'esforçar-te en unes altres, i si ets d'un altre, doncs en funció de les teves capacitats o del que t'agradi o del que et costi més o menys, doncs hauràs de dedicar més temps a unes assignatures o a unes altres. La nota d'accés és un 5. Què vol dir que la nota d'accés és un 5? Doncs que només aprovant selectivitat i, bueno, només aprovant batxillerat, que és el primer que heu de fer, i aprovant selectivitat, doncs ja tindríeu accés. És millor una carrera que té una nota de 13 que una nota de 5? La realitat és que les notes d'accés no és lo bon o lo dolenta que sigui una carrera, sinó les places que té aquesta carrera i la gent que demana aquestes places. Òbviament, si tu vols fer física i matemàtiques, que té un 13-300 de nota d'accés, doncs agafaran aquelles, com només té 30 places, les 30 persones que tinguin les millors notes, i per això es queda 13-300. Això vol dir que hi ha gent que té més nota que aquesta. Aleshores, què és el bo d'una carrera que té una nota d'accés de 5? Doncs, òbviament, que només aprovant batxillerat i selectivitat i que només t'hauries de presentar, si no volguessis fer res més, a la fase general. Ja sabeu que selectivitat hi ha la fase general i la fase específica. La fase específica és la que et dona la nota de 10 a 14. Per tant, si tens una nota d'accés de 5, doncs només fent la fase general en tindríeu prou. Però jo a totes les xerrades dic el mateix. Si heu estudiat 2 anys aquestes assignatures i heu treballat, no us vindrà de fer un parell d'exàmens més de la fase específica i tenir realment la capacitat de treure més d'un 10. Jo crec que això jo no ho he viscut i treure més d'un 10 tampoc ho viureu a la universitat. Vull dir, per tant, el fet de poder treure més d'un 10 ha de donar una satisfacció personal important. Aleshores, tot i així, us hem posat a sota, si ho veieu, les ponderacions de les matèries
d'aquest any, Economia de l'Empresa, Història, Geografia, Matemàtiques, que són les que donen més puntuació. Aquestes es necessiten, sobretot, per a aquelles carreres, es necessita utilitzar aquestes ponderacions que tenen més d'un 10 de nota de tall, o no, eh? És per pujar la vostra nota. Doncs només comentar-vos, abans de que la Paula i així anem canviant una mica d'allò i l'Alba ens puguin explicar de quin batxillerat, i en Fil, si vol, també, eh? Doncs de quin batxillerat veu entrar, perquè la gent també ho vegi, explicar-vos que nosaltres oferim 100 places del grau de turisme, val? Un o dos grups, dividits en molts grups, perquè les assignatures, ara les explicaré, més instrumentals, les assignatures lingüístiques i tot això, s'arriben a dividir fins a 10 grups. Per tant, realment la xifra està tots junts, potser no estareu mai tots junts, eh? I el grau de turisme en anglès, que és un grup que ja limitem més, que és com a màxim 60, tot i que mirem de limitar-ho a màxim un 50. Realment, per la tipologia de carrera que és, creiem que és necessari que les seves xifres siguin més reduïdes. Doncs, si us sembla, abans de que avanci, no sé, breument, Paula, Ariadna, Alba, Fil, si vols, si no, a tu et reservo pel final, eh? Però m'he dit, també pots participar, eh? Si vols. No sé, de quin batxillerat amb quin batxillerat vau entrar? Creieu que afecta, que pot ser una complicació? Per exemple, ahir venia algun alumne que havia fet l'artístic, que no és gaire normal, eh? Però sempre en tenim algun, o humanístic, eh? Sí, sí, sí. Doncs jo conec amics que han vingut de tots els itineraris, des del humanístic, que acostuma a ser més comú, humanístic social, fins al tecnològic o al científic. És a dir, venen de tots els llocs, i el bo és això, que és igual d'on vinguis, que des del primer curs amb les assignatures t'ofereixen una base perquè a qui no hagi treballat alguna assignatura doncs pugui agafar el ritme des d'un bon principi i que tinguin la base. Jo, en el meu cas, vaig fer humanístic social, que em va anar molt bé perquè, per exemple, ja tenia coneixements d'economia i empresa i dius, doncs mira, una cosa que tinc de més, no? Però tenia companys que no ho havien fet abans i van poder començar des de zero i portar un bon ritme. Així que això, en principi, no ha de ser una preocupació. A més, teniu moltes assignatures específiques per poder, amb la ponderació de 0,2. Així que jo aniria endavant amb tot el que tingueu. Molt bé, gràcies, Paula. I l'Alba, no sé de quin batxillerat, no me'n recordo. Potser sí. Jo vaig venir de l'humanístic i a mi el que més em preocupava eren les assignatures de números perquè, doncs, clar, jo feia 2 anys que no feia i quan vaig entrar sí que era, buf, és que no em vull sentir, doncs, més enrere que la resta o el que sigui i anava, la veritat és que bastant preocupada, però al final res, doncs, és que és el que diu la Paula, o sigui, comences des de et donen una base i a partir d'aquí ja cap endavant, o sigui, no... No, no vol jo dir que no s'hagi de treballar. I no, i al final no era per tant. O sigui, es pot perfectament. Molt bé. Doncs no sé si l'Ariadna la tenim per aquí. Sí, sí. Ah, hola, Ariadna. Hola, jo també, bueno, jo vaig fer el social, però no vaig fer economia tampoc. Jo vaig tirar més per audiovisuals. I el mateix que han dit elles dues, clar, jo no havia fet números, a mi els números em donaven bastant malament i al veure, sobretot jo que faig turisme en anglès, paraules com accounting, economy, sonava tot com un repte molt gran. Però sí, com bé han dit elles dues, et donen una base i de fet comences des de zero, llavors és anar aprenent i no és cap complicació. Molt bé, i ja que tenim aquí Ariadna, què? És complicat fer la carrera en anglès? Creus que li recomanaries a la gent? Des del meu punt de vista no ho és. Jo crec que si ja tens una base i si... Aviam, és un repte perquè no és la teva llengua materna, evidentment, però jo us animo a que si sabeu que bueno, esteu dividits entre fer un espanyol o un anglès, si ja creieu que teniu aquesta base, doncs fer un anglès perquè a la fi al cap és una que us obre més portes a mida internacional. Llavors, jo no ho vaig trobar complicat i sempre animo a la gent a fer un anglès.
Molt bé. Gràcies, Ariadna. Vale. Phil, vols compartir el teu batxillerat o ho deixem? Bueno, sí, sí, jo comparteixo ràpid. Primer de tot, jo no vaig fer batxillerat perquè jo soy muy viejo ya. Jo vaig fer COU. Ah, veus, COU. Vale. BUP i COU. Aleshores, jo vaig fer, bueno, si podem traslladar a el que hi ha ara el batxillerat, faria com una part més social, ¿vale? Social més de lletres. A veure, jo el motiu perquè vaig escollir turisme, o sigui, que al final, quan nosaltres acabem el que és l'institut, ¿vale? O en aquest cas la formació, clar, jo entenc que és molt, molt complicat, escollir què, no? Perquè encara jo tinc, ara faré 42 anys i molts dies no sé ni què, el que vull. Vull dir que costa molt. Però jo vaig escollir turisme per una senzilla raó. Jo, si veieu, jo em dic Filip, jo soc belga, he viscut a molts llocs per qüestions de feina al meu pare i a la darrera època, diguem, a partir dels 14 anys, més o menys, vaig anar a viure a la Costa Brava, vale? Concretament a Palamós. I allà vaig veure que Palamós és una destinació turística i vaig veure que, bueno, era un lloc fantàstic per viure tota la vida, vaig fer aquesta reflexió. I vaig dir, pues, la indústria que hi ha allà, l'única, pràcticament és turisme, per tant, vull formar en turisme. I llavors va ser aquest el principal motiu. Ja vaig a pensar més enllà de que, bueno, no t'estic, estic molt a gust, i a partir d'aquí pues, vaig fer la carrera. Igual que comentava abans l'Ariana, jo té números bastant fluix, vull dir que tampoc és la meva passió, tot i que vaig tenir una profe de comptabilitat fantàstica a la universitat, que la tenim aquí, que és la Maria, que la veritat que ho va posar molt fàcil i inclús ens va ajudar bastant. Encara recordo aquell dia que em vas dir em compraràs un pernil, que la veritat que em va ajudar molt. Encara amb el 10, Felip? Encara amb el 10, sí. Què us haig de dir sobre la carrera? No sé si la Maria ho ha comentat, potser m'he perdut, però jo tinc la gran sort també de ara mateix també ser docent, també amb tot l'equip de l'Autònoma. En aquest cas estic més en referència a oficines de turisme. I el que sempre expliquem als alumnes, i el que deia molt bé també la Maria, al final el turisme és tan i tan gran, o sigui, jo diria que és infinit l'abast d'oportunitats que et dona. Una mica el que deia la Maria, no? De que al final tots tenim una passió, tots tenim una motivació, tots ens agrada alguna cosa, vale? Que a l'hora de prendre aquesta decisió. I el turisme el que et dona és aquesta possibilitat de el que tu t'agrada, el que tu t'apassiona, el que tu se't dona bé, el que tu tens moltíssimes habilitats, ho pots transformar en un negoci o en una empresa. Vale? Per tant, per exemple, jo sí que l'Alba sí que, i l'Adriana, si no m'equivoco, també han fet alguna classe amb mi, han pogut veure experiències de gent, per exemple, que és una apassionada del mindfulness o del yoga o de l'esport de natura o del birdwatching, que és veure ocells, o qualsevol tipus d'activitat que són aficionats. El que han fet és, a través de... han muntat un negoci, sí? En funció de la seva afició, del seu hobby. Vale? Per exemple, hi havia un cas molt clar, que és el noi que feia mindfulness, que era un noi que tenia una altra feina, vale? I es va especialitzar en mindfulness i ara dona classes de mindfulness per turistes. Vale? O sigui, o inclús agafa gent i se'ls emporta a l'altra punta del món a fer mindfulness i fan viatges de mindfulness. Per tant, això també és turisme. Sí? Aleshores, això és una de les grans avantatges que té el turisme, que és infinit, infinit tot l'abast que et dona. En quant al grau, òbviament, està superbé, perquè el grau el que et fa et prepara, et toca totes les potes per tal que tu estiguis preparat per més endavant engegar un projecte. Sí? I això és realment l'avantatge que et dona. A part que aprens idiomes, a part que obres mires, a part que, per exemple, si fas el grau en anglès i t'obretes amb Maria, tens l'oportunitat també de compartir moments amb alumnes d'Erasmus, que això també està superbé, vale? Perquè coneixes diferents índoles i pots treballar amb ells, que també obres ment. Vull dir, el turisme abarca tot això. Llavors, sí que és una carrera que la qual has de posar èmfasi, has de posar focus, però és molt divertida i molt amena i sobretot molt variada. Vale? Per tant, animo a tothom que ho pugui fer. A part, dintre del sector, perquè jo estava en el sector públic i bueno, després parlarem, ja estic en el privat, necessitem experts o, si més no, tècnics en turisme, que quan vosaltres acabareu, sereu tècnics en turisme. Per tant, el sector en necessita. I més ara,
que hi ha hagut el Covid, que hi ha hagut com un canvi, vale? El turisme no desapareixerà, possiblement millorarà en qualitat, i si millorarà en qualitat necessita personal qualificat, que aquests podríeu ser vosaltres. Ei, ja me'ls estàs contractant i encara no han fet la carrera. Si de cas queda't primer amb els que ja tenim a punt de sortir, l'Alba, que ja se'ns n'anirà, que està fent quart. A la Paula encara li queda, eh? A la Paula i a l'Ariadna encara els hi queda un anyet. Però, bueno, ja me les pots començar, eh? Sí, sí, bueno. Cap problema. De fet, en l'assignatura d'aquest any estic, mira, de fet, estic en una localitat ara mateix que estic treballant amb ells col·laborant, que després tinc reunió. Però és possible que trobem un... Estem treballant en un projecte molt, molt interessant i possiblement diré coses a alumnes, si volen sumar-se. No? D'això es tracta. Per això ens interessa, veus, tenir els exalumnes. És això, és a dir, realment, és una cosa que no us he comentat, les xarxes són molt importants en el turisme i en qualsevol sector. Per tant, començar a fer xarxa és una cosa realment vital avui dia, no? Doncs moltes gràcies, Phil. Continuem. Després ens expliques, no?, la teva part més professional, no?, i aquesta ja la continuem. Per acabar només... gràcies, Phil. Per acabar només amb les titulacions que tenim, dir-vos també que teniu la possibilitat, si voleu, però ara, de quan trieu el grau de turisme o el grau de turisme en anglès, quan arribeu a segon, decidir si voleu fer el grau només o voleu fer un doble grau internacional. Val? Això no us heu de preinscriure directament del doble grau, ni és un doble grau de 5-6 anys, sinó que és un doble grau internacional. Nosaltres, jo sempre penso que tenir dos títols de grau ha de portar alguna cosa més. Dos títols del mateix nivell, un d'ells t'ha de portar alguna cosa més. I aquesta és la raó per la que el vam fer internacional. Com funciona? Doncs nosaltres tenim un partner que ja tenim, de fet, contactes per fer intercanvis en una de les dels països i de les poblacions amb més projecció en relació a la innovació i a la gestió turística, que és Salzburg, que és on, suposo que us sona, és on va néixer Mozart, i per tant és una de les poblacions doncs, que aposta més pel turisme cultural, però sobretot per la innovació del turisme. Per tant, realment crec que ara és, com ha dit en Phil, molt, molt important, i el que necessitem és això, no? Doncs, tècnics, necessitem persones qualificades per tirar endavant això. Aleshores, aquest grau seria fer primer i segon aquí, a Barcelona, a l'escola, a la universitat, i el primer semestre de tercer. Val? I el segon semestre de tercer i el primer semestre de quart, doncs fer-lo a Salzburg, a Àustria. Evidentment, jo sempre dic el mateix, quan fas un doble grau requereix un doble esforç. Per tant, no us penseu que això doncs, és com fer un de sol. Durant aquell any que esteu fent aquells dos graus requerirà una implicació una mica més important. Per tant, aquesta és la raó també per la que això ho trieu a partir de segon. A partir de segon podeu triar si anar a fer un semestre o un any a l'estranger, si anar a fer unes pràctiques internacionals, si fer un doble grau, i el que us deia de les universitats. L'important no és que ho facis o no ho facis, l'important és tenir l'oportunitat de poder-ho fer. I això és el que la Universitat Autònoma et permet. Tot i que es faci a Àustria, que sabeu que la llengua vehicular és l'alemany, aquest doble grau és en anglès. Però sí que és cert que si tinguéssiu un nivell suficient d'alemany, és a dir, a partir d'un B2, doncs podríeu també fer aquest doble grau en alemany. Per tant, us donem l'opció de que el pugueu fer o en anglès o en alemany, si volguéssiu. Si heu fet cicles formatius per tema d'accés, tots aquests tenen crèdits convalidats. Si algú doncs, està interessat a la web, hi ha les assignatures concretes que es reconeixen, i això vol dir que aquelles assignatures no les hauries de fer. Si tens 60 crèdits reconeguts, doncs aquells 60 crèdits no els hauries de cursar. Com estan estructurats els nostres graus? Nosaltres, tots els grups que tenim de graus, siguin aquests 3 o 4, els fem tots en torn de matí. És a dir, el torn de matí va de les 9 a les 3, no vol dir que tots els dies estiguis fins a les 3, dependrà de l'idioma que hagis agafat, del grup, del curs. Normalment, de 9 a 1 sempre teniu aquesta docència, però després
d'1 a 3, doncs depèn això, depèn del grup de, que et toqui de cada una de les assignatures i depèn dels dies i dels semestres. Val? Però tot és en horari de matí. Els graus que oferim, òbviament, són graus de 4 anys. Ara tots ho hauran de ser, fins i tot els que eren de 3 doncs, han d'anar desapareixent. El nostre sempre ha sigut de 4. Cada curs fa 60 crèdits. 60 crèdits són 5 assignatures per semestre. Les assignatures són semestrals, per tant, tu comences el calendari normal de primer i quart. Començaries a primer, després a segon i a tercer us ho explicaré perquè serà una mica diferent. Comences al setembre, acabes al gener, fas exàmens, comences al febrer i acabes al juny, finals de juny, primera setmana de juliol. Val? I aleshores, doncs, senzillament, el que fas són assignatures semestrals, excepte els idiomes que són assignatures anuals, per les seves característiques. Abans de començar a explicar-vos què és el que fem, ens agradaria explicar com ho fem. No? Aquesta és una raó. Nosaltres mirem d'utilitzar metodologies i entorns que us obrin, no? També coneixements i experiències. Aquesta és la raó, per exemple, ara en Phil us comentava. Jo aquest any he començat a fer docència, bueno, ja ho va fer l'any passat en una activitat professionalitzadora. Doncs el que intentem és literalment de portar els professionals reals que estan vivint actualment el sector turístic a les aules. Vull dir, amb Phil, amb l'assignatura que ha portat a terme, que està totalment relacionada amb gran part de la seva carrera professional, ara ha ampliat aquesta carrera professional. Jo crec que, jo no sé si l'ha ampliat o l'acumula, eh? Perquè cada cop fa més coses, cada cop que parlo amb ell. Per tant, el que intentem és portar professionals i, evidentment, donar-vos habilitats. No? Mirem de donar-vos habilitats lingüístiques en diferents llengües, competències, no només a nivell tècnic, sinó de planificació, a nivell de gestió, sinó a nivell de planificació, gestió i innovació. Mirem de donar-vos una visió digital i d'adaptació tecnològica del sector, però sempre dic el mateix, és a dir, el sector és i serà cada cop més, més digital, i ja fa temps que ho era, per molt que ens penséssim que no, el sector turístic fa molt temps que s'està digitalitzant, però no hem d'oblidar que treballem per persones, amb persones i per persones. Per tant, el sector turístic és viure experiències, és a dir, no estem en una indústria, no estem fent coses exactament igual. Dos clients no seran mai igual, ni dos sectors, ni dos activitats dintre del mateix sector serà igual. I qui el fa diferent són les persones que s'interrelacionen en aquesta activitat. Per tant, jo crec que això també és molt important. És una actitud de vida. I jo crec que ja qui tria aquestes carreres ja té aquesta actitud de vida, no? De voler donar experiències i millorar les experiències dels demés, no? I jo crec que això doncs, és molt, molt important. Ara, després, si voleu, doncs, una mica donar la vostra experiència de com em posem aquestes activitats. Mirem que les assignatures, doncs, fer activitats que donguin, a part de continguts, competències i habilitats per poder-nos desenvolupar, perquè realment qui havia de dir que ens passaríem 2 anys amb la situació actual? La gent s'ha hagut de reinventar, la gent s'ha hagut d'adaptar, de flexibilitzar tot, vosaltres mateixos. Sou les promocions que potser heu fet al batxillerat més amb teleeducació que cap d'ells, no? Doncs anem a veure, això és una mica com ho fem, que després els hi donaran, no? Posaran una mica la punta a l'Alba, la Paula i en Phil i l'Ariadna, si volen. Senzillament no entraré a explicar cada assignatura, us ho podeu mirar, hi ha les guies docents, tota la web de la UAB està en obert, podeu veure els seus calendaris, els seus horaris, excepte les seves feines, que això també ho teniu vosaltres en el Moodle, que no crec que ara, a segon de batxillerat, tingueu ganes de fer-li la feina a l'Alba o a la Paula, no crec que us sobri, però elles potser us dirien que sí. Vull dir, però, en principi, veure que hi ha assignatures, un primer curs, els primers cursos sempre són cursos de formació bàsica, et situen en el sector, et donen una visió global
de tot el que és, i el sector turístic és molt global. Tindràs una visió d'empresa, tindràs una visió d'anàlisi, de planificació del sector, de com s'organitza a nivell legislatiu, tindràs una noció ja de com es calculen els percentatges de l'ocupació en el sector, bueno, doncs totes aquestes coses, però és un curs totalment introductori, però ja comenceu molt especialitzat, a diferència d'altres. Ja comenceu a fer dues llengües estrangeres que portareu de primer a tercer. Evidentment, tots els idiomes, sigui anglès, francès, alemany o xinès, doncs estaran reconeguts quan arribeu a tercer i no heu de pagar a part per fer-ho, sinó que quan aproveu l'assignatura us reconeixeran aquests idiomes. I si vosaltres, per exemple, us he dit que havíeu de portar dues llengües, tinguéssiu altres llengües, dues llengües obligatòries de primer a tercer, podeu arribar a fer dos més a quart optatives. Però si vosaltres tinguéssiu una llengua que nosaltres no oferim, per exemple, féssiu italià, que no l'oferim, podríeu arribar a convalidar fins a 6 crèdits d'optativitat que no hauríeu de cursar. O rus, o àrab, o si tinguéssiu reconegut, és a dir, amb un títol de l'Escola Oficial d'Idiomes o un títol dels estaments que la UAB reconeix, doncs podríeu arribar a reconèixer fins a 6 crèdits. Com us he dit, a partir de segon es fan pràctiques. El calendari de segon i de tercer és diferent. Els alumnes de segon i de tercer, per exemple, ara la Paula i l'Ariadna, doncs, acabaran ara a finals de març, per Setmana Santa, amb tots els seus exàmens, i aleshores podran anar a fer pràctiques nacionals o internacionals. Val? La realitat és que estan fent moltes pràctiques els alumnes, tot i que no hem deixat mai de fer pràctiques i fins i tot havíem realitzat en època de Covid i tancament cursos substitutoris i formacions d'aquestes pràctiques, però els alumnes, per exemple, aquest any molts marxen a fer pràctiques internacionals, molts més que normalment. Tenim moltes ganes de moure'ns i moltes ganes de fer coses, no? I per tant, doncs, n'hi ha molts que se'n van, no? Doncs, un cop arribes, fas segon i tercer pràctiques obligatòries que et busca el centre, et proporciona aquells recursos perquè tu et puguis postular per aquests llocs de pràctiques. Els darrers cursos a quart et pots acabar especialitzant. Nosaltres oferim tres mencions, la menció d'empresa turística, la menció de planificació i la de gestió hotelera, i moltes de les seves assignatures, de fet, les podeu fer totes, perquè, de fet, tenim totes les assignatures en anglès, amb el grau de turisme i en el grau de turisme en anglès, i en el grau de turisme també les podreu fer totes en anglès, si volguéssiu, doncs, podeu triar aquestes especialitzacions que nosaltres us donem aquí o podeu crear-vos la vostra pròpia especialització. Si tu dius, a mi m'agrada de la primer bloc, de la primera menció, innovació en turisme, publicitat i relacions públiques. De la segona m'agrada e-commerce. De la tercera m'agrada innovació en gestió hotelera i una tercera llengua estrangera. I a més m'agrada i màrqueting turístic o m'agrada oficines de gestió d'oficines de turisme. Doncs, sense cap mena de problema, et pots triar la teva pròpia especialització. Val? Preferim tenir alumnes motivats a les aules que no pas algú que està fent un bloc tancat d'assignatures perquè nosaltres hem decidit que aquell bloc donava aquella especialitat. És a dir, realment, el que dèiem, és tan ampli el turisme que realment el que nosaltres podem aquí dir que era una especialització per tu, doncs encara vols fer-ne una quarta o una cinquena, doncs sense problemes. Aleshores, jo crec que el millor és que Alba, Paula, Ariadna, la que hagi fet pràctiques, ens podeu explicar una mica les pràctiques, el desenvolupament i tot això, i així jo ja canvia de registre. No m'escolten a mi només. I en Phil pot explicar les seves. Paula, va, per exemple, no? Que et veig a tu. Vinga, et tinc aquí. Jo, en el meu cas, per exemple, l'any passat també t'oferien com a opció alternativa fer un curs online, donada la situació, i va anar molt bé com a alternativa. Aquest any sí que he fet pràctiques que són locals, aquí nacionals, i la veritat que ha sigut una oportunitat molt bona perquè realment
al final, quan acabis la carrera, és això, no? Entrar al món laboral. I el fet que t'ofereixin pràctiques a segon, tercer i quart és una oportunitat que no tens a qualsevol lloc. I és on realment guanyes l'experiència que has anat aprenent a les classes. Aleshores, de fet, jo ara estic mirant pràctiques, estic dubtant entre nacionals o internacionals, però és això, fas una i tens ganes de més. Perquè és això, aprendre del propi sector on estàs interessat a treballar. Alba, què ens expliques tu de les teves pràctiques? Doncs jo m'havia començat pràctiques, bueno, a segon, però això es va començar, ens va coincidir que acaba quasi ja pràcticament el curs, amb el començament de la pandèmia. Llavors, clar, jo aquell any va ser impossible, més que res, perquè estava tot tancat i, bueno, estàvem tots tancats i ens va resultar impossible. Llavors, vam arribar a tercer amb una mica el desconcert de, mare meva, ara tenim les pràctiques de segon, ara a tercer una altra vegada i tal. Però la veritat és que, bueno, des de la facultat, doncs, ens van donar moltes opcions. Jo, per exemple, vaig fer els diferents cursos que oferíeu per convalidar les dues assignatures i la veritat és que van estar molt bé. O sigui, al principi sí que va ser com, ostres, no podrem fer, com tenir una experiència tan directa, però la veritat és que els cursos ens van agradar a tots molt, la veritat. I jo, a part de fer els cursos, també vaig tenir la sort de trobar pràctiques en un hotel de Barcelona i vaig estar des del març fins l'agost fent pràctiques també a l'hotel de Barcelona, aquest, i la veritat és que molt bé, o sigui, al final és anar provant i potser doncs, les primeres pràctiques dius, doncs mira, ha estat bé però no és el que em vull dedicar o el que sigui, però al final sempre t'aporten moltes coses, o sigui, a mi ja a nivell professional t'aporta molt, però també a nivell personal a mi, no sé, vaig notar com que vaig créixer molt i vaig madurar molt a l'hora de doncs, començar a introduir-me en el sector i no sé, t'aporten moltes coses positives i la veritat és que és una oportunitat que val molt la pena. Molt bé, moltes gràcies, Alba. I tu, Ariadna, ja les has fetes, les faràs o coneixes algú que les fa internacionals o... No, jo l'any passat no les vaig poder fer pel Covid també i vaig fer això que comentava l'Alba del curs, però aquest any ja sí que es veu que està venint una millora i ja... Bueno, ja tinc unes pràctiques agafades amb l'Ajuntament de Sabadell i, bueno, ja amb aquest any que m'espera. Home, segur que anirà molt bé. No? Sí. No, vull dir, per què no? Vull dir que de moment ja tens les pràctiques. De fet, no ho he comentat, però nosaltres cada any fem un workshop, que és una trobada de les empreses del sector, que, els responsables de recursos humans que venen a buscar els nostres alumnes per pràctiques i per ofertes de feina, però també perquè ells comencin a saber quines són els valors, els objectius d'aquestes empreses i veure quines els hi poden agradar pel seu futur professional. És a dir, això va molt bé, no? I, per tant, això ho fem ara el dia 17 de febrer i per tant, doncs, de moment, jo crec que les que estan aquí, doncs, com sempre són molt avançades, ja ho han fet tot, però l'Alba estarà bé que hi vagi ja perquè l'any vinent, vull dir, a veure què li interessa i què no i cap on vol anar-se i vol dirigir-se, no? Doncs molt bé, no sé, Phil, ja ho deixem, ens ho expliques després tot, lligat, el teu, o què? Perfecte, sí? Jo... Vinga, que no, com vulguis, com prefereixis. No, si voleu que acabi jo... Sí, sí, ara després. ...tota la trajectòria, per tal que ja tingui... Molt bé. Team Free, pugui compartir dubtes o el que sigui, perquè és molt interessant. Bé. Sobretot pregunteu, o sigui, pregunteu, sí, això... molt, perquè això és molt important. Pregunteu, no us talleu, vale? Molt bé. Doncs això és important, perquè a vegades nosaltres expliquem el que creiem que us pot interessar i us interessa una altra cosa, o algú té un dubte concret, no? Algú preguntava per fer estades internacionals. Doncs, com us he dit, la Universitat Autònoma de Barcelona és la que més intercanvis internacionals i més estades internacionals realitza. De fet, jo sempre dic el mateix, de fet, tenim moltíssimes universitats a qualsevol país del món i en podríem tenir més a cada un d'aquests països perquè cada setmana arriben universitats que estan interessades en fer intercanvis.
La raó és que la capacitat de la universitat i també del centre és la que és, per tant, fer intercanvis vol dir que ells també han de venir, que nosaltres podem enviar alumnes i, per tant, també tenim una capacitat limitada. Per tant, triem aquelles universitats que creiem que poden, que són de reconegut prestigi igual que nosaltres i que poden aportar algo diferencial als nostres estudiants. Per fer una estada a l'estranger hi ha diferents programes. Pots fer una estada nacional també, a la resta d'Espanya. Pots fer Erasmus Plus en una universitat europea, és a dir, des de la més propera a la més llunyana, és a dir, des de França, Anglaterra, Alemanya, Finlàndia, val? Doncs fins a la resta del món, que és el programa propi de la UAB o l'Exchange Program, no? que s'anomena, i poden haver universitats de la resta del món. N'hi ha moltíssimes que són efectes de tota la Universitat Autònoma de Barcelona i, a més, l'Escola de Turisme en té de pròpies pels seus estudiants. A Estats Units, a Canadà, a Xina, a Corea, a Puerto Rico, a Austràlia, mal? Doncs perquè puguin anar a formar-se en un sistema educatiu diferent. Per això també mirem de restringir aquestes universitats, tot i que, ja us dic, som la que més en tenim, precisament a aquelles que realment els hi poden interessar i poden aportar alguna cosa més als nostres estudiants. Mirem de portar-li també coneixements i actituds multiculturals, perquè la realitat és que el sector turístic és molt multicultural, gairebé tots els sectors ja avui dia, però sí que, en principi, doncs, mirem de portar-li aquest valor. Per això les assignatures, nosaltres formem part, tenim un àmbit de recerca molt potent i mirem de tenir projectes europeus en les quals, per exemple, els alumnes a la seva classe de màrqueting doncs, poden fer projectes i casos d'estudi amb persones de diferents països, resolent un repte que una empresa real els hi ha posat. No? I jo crec que això és la manera, una manera experiencial d'aprendre que és important. O, per exemple, si tu fas assignatura d'organització de congressos, doncs el que faran els alumnes, a part de veure com s'organitza un congrés, serà organitzar-ne un. Si fan l'assignatura de guiatge turístic, doncs el que faran serà organitzar una ruta i, evidentment, veure doncs, com s'hauria de fer tot això. I, per tant, jo crec que és una manera diferent d'aprendre, que no vol dir que no feu classes ni fem classes magistrals. Sí, en fem. Vull dir, el que us he dit, qui us digui que no en fa. Per què? Perquè és necessari. Necessites unir els dos aspectes. No? I la realitat és que són 4 anys... pots fer moltes assignatures, et pots especialitzar, pots fer fins a 4, pots tenir fins a 4 o 5 llengües, nosaltres n'oferim 4, però podries tu acabar reconeixent una cinquena que tinguessis o fins i tot una sisena, fins a 6 crèdits. I per tant, jo crec que és important tenir clar que nosaltres us podem donar les eines, però quan més experiencial sigui una carrera, els alumnes també han de ser més proactius. Per què? Per aprofitar realment tota aquesta experiència i utilitzar tots els serveis que els donem. Jo sempre dic, és necessari marxar d'Erasmus? No. És necessari anar a fer pràctiques? No. Però quantes més oportunitats et doni una universitat, més possibilitats de fer la carrera en anglès, de no fer-la, de fer-la bilingüe, d'organitzar-te el teu currículum, doncs sempre et dona possibilitats. Evidentment, tot s'acaba. També arribem al final i aleshores doncs, hi ha sortides professionals. Aquí us n'he posat algunes de que són els alumnes que actualment doncs, han acabat i estan treballant. Tenim des de gent gestionant departaments, empreses turístiques de màrqueting, de comunicació, de relacions públiques, de recursos humans, gent a Fira de Barcelona, gent al CCIB, gent organitzant congressos, gent empreses de turisme cultural, gent dirigint entitats i empreses turístiques públiques i privades. Ara en Phil ens farà una explicació no? de què és el que ha fet ell. Gent emprenent, sent emprenedors, fent docència. Mirem tots aquests exalumnes que els tenim en el mercat, mirem de captar-los precisament també per fer aquesta docència experiencial. De fet, en tenim forces d'exalumnes fent docència perquè realment
s'han especialitzat en àmbits concrets i volem que tota aquesta experiència la traspassin en els alumnes actuals i, evidentment, jo crec que això és un win-win, no? Vull dir, jo crec que aquí tothom guanya perquè jo sempre dic els alumnes tenen una visió, els actuals tenen una visió que els que ja han acabat no tenen. I això també cal aprofitar-ho. És a dir, les generacions van canviant i també la manera de veure una mateixa cosa també funciona. Doncs només ens queda que us expliqui una mica les beques i com posar-vos en contacte amb nosaltres. Abans de que en Phil ens expliqui una mica la seva experiència, doncs explicar-vos que els estudis de turisme a Barcelona doncs, són tots a preu privat. Aquesta és la raó per la que la Fundació de la Universitat Autònoma de Barcelona mira de donar facilitats, mira d'oferir beques. Es poden accedir a totes les beques oficials del Ministeri. Nosaltres mirem de donar beques d'ajut a l'estudi a l'alumne que entra millor nota de batxillerat, se li paga tota la formació. Mirem de donar beques als estudiants de grau per anar per fer projectes, per anar... Mira, ara al Saló de l'Ensenyament, si veniu, doncs també els trobareu. Es flexibilitza els pagaments, es fan línies de crèdit sense interessos. Val? La Fundació de la Universitat Autònoma de Barcelona es fa càrrec dels interessos perquè vosaltres pugueu fraccionar, només s'ha de pagar una comissió, no sé si de 50 euros d'obertura o una cosa d'aquestes, però els interessos se n'encarrega la Universitat Autònoma de Barcelona, la Fundació de la Universitat Autònoma de Barcelona, i evidentment doncs això és important. Després us comentaré doncs, que si voleu teniu... voleu informació personalitzada, doncs us podeu posar en contacte amb la secretaria o amb la informació acadèmica amb el coordinador de titulació, que és l'Albert Vancells. Sempre podeu mirar què és el que es fa. Després us comentaré una mica doncs, com i on ens podem trobar. No? Sí. Deixarem de compartir. I abans d'acabar, perquè així també ho tancarem després, Phil, ens expliques una mica quina és aquesta vida que hi ha no? Darrere de la carrera, abans de tancar-ho tot, una mica explicar quines podrien ser algunes de les sortides professionals d'aquests alumnes que avui ens estan escoltant. Bueno, jo no sé si és possible, però jo li vaig comentar a la Pepa. A mi, per unes altres coses, em van fer un vídeo que està molt bé, potser per entendre què és el turisme per mi. I jo, si voleu, us el passo, ¿vale? Perquè són 3 minuts, no tampoc és molt de rotllo, però més que res perquè arrel del vídeo puc agafar el vídeo com a fil conductor per després explicar-vos cosetes, ¿vale? Si voleu. Però sembla... El pots compartir, el que no sé és has de donar... No sé si la veu se sentirà, Phil. L'has de... Vale, pues llavors res. Bueno, posa-ho, si vols. No cal. L'has d'activar. Ara... Si no, posa el link, oi que el tens? Posa el link en el xat. És un document, ja està. No el tinc penjat en lloc, però bueno, és igual. No poso el vídeo, jo ja ho explico directament. Us explico una mica la meva trajectòria. La meva trajectòria és, bueno, ja fa uns quants anys vaig començar a fer turisme, en aquest cas a la Universitat Autònoma de Barcelona. Llavors, en aquest cas, eren 3 anys, no 4, com ara. Vaig acabar, diguem, el tercer any i a partir d'aquí vaig fer a la UDG un postgrau, diguem, en destinacions turístiques. ¿Vale? És a dir, graduat superior en gestió turística. Aquest graduat va anar molt bé perquè estava més focalitzat i aquí va aparèixer com una llum, que encara era molt nou, que era la possibilitat de que nosaltres, com a estudiants i com a, el que es deia, com a tècnics de turisme, poguéssim formar part d'un estament públic, és a dir, d'un ajuntament, en el meu cas. Llavors, tota la promoció nostra, que érem uns 20 aproximadament, pràcticament tots vam entrar en administració pública. ¿Vale? Pues, alguns van entrar pues, en diputacions, altres van entrar en ajuntaments, altres en consells comarcals, portant el que són àrees de turisme. Perquè, com ja sabeu,
a Catalunya és el turisme és el motor econòmic número 1. Jo, si no m'equivoco, crec que és un 14 o un 15% del PIB, no sé, cada any va canviant, però és una autèntica barbaritat. Llavors, el que són els propis ajuntaments, les propis diputacions, els propis consells comarcals, la Generalitat mateix, van començar a obrir estaments, organismes, que purament era de gestió turística, perquè al final hi ha molta gent a darrere. I aquí és on nosaltres vam tenir l'encaix, i jo vaig tenir l'oportunitat d'entrar a un ajuntament, en aquest cas l'Ajuntament de Llançà, a la Costa Brava Nord, i bé, vaig estar de tècnic allà un total de 17 anys, tot implantant un projecte molt interessant que era posar en valor no només el sol i platja, que era el cas de Llançà, sinó que també era posar en valor tot un programa o un projecte que era de turisme actiu i natura, per tal que la gent no només vingués a banyar-se, sinó que també vingués a gaudir del municipi durant tot l'any fent esport o simplement fent sortides més vinculades a el que és la interpretació de natura. I a partir d'aquí es va crear tot un ventall i vam consolidar Llançà com una destinació top en aquest sentit i, sobretot, el més important, vam canviar el mitjó i ja la gent no només venia a l'estiu, com abans, sinó que a través de tot aquest projecte que vam implantar, que vam ser pioners a la Costa Brava, la gent ja venia tot l'any a consumir experiències, com molt bé deia la Maria. Llavors, jo quan vaig complir 40 anys, vale, parlant de la famosa crisi dels 40, jo, clar, portava molts anys a l'administració, tenia ganes d'un canvi, portava anys internament doncs, amb ganes, el projecte que ja havia llançat ja s'havia implantat, l'administració cada vegada ja era més costosa, costava molt més treballar-hi perquè hi ha molta burocràcia, no tens tanta flexibilitat, bueno, i també bueno, repalanques, i jo necessitava moviment. Llavors vaig agafar i vaig deixar la plaça i em vaig posar pel meu compte d'autònom i vaig començar doncs, a lluitar pels meus somnis i a col·laborar en diversos projectes de turístic. No? I ara mateix estic treballant per diverses entitats. Estic també treballant amb un projecte que m'he iniciat amb uns companys d'una agència i una empresa que promociona el turisme actiu, o sigui, activitats relacionades amb la natura i l'esport. Estic assessorant dos ajuntaments també i anem per aquesta índole perquè els ajuntaments també el que volen ja és pues això, activitats, experiències, comunicació per tal que vingui la gent a consumir i a disfrutar no només del que és els principals recursos, sinó també a gaudir de la natura. Estic també en un projecte, però que això és independent perquè la meva passió, el que parlàvem abans, no? És la teva passió, la professió, córrer per muntanya. Aleshores, ja fa molt temps que vam crear amb un amic, vam crear una escola de trail per nens, per tal que els nens puguin aprendre el que és córrer per muntanya, tots els valors que representa la natura, bueno, tota la sostenibilitat, bueno, tota una sèrie de projectes. I sense adonar-nos, ara mateix tenim ja 6 escoles de trail, de formació, a tota la província de Girona, amb gairebé 300 nens i 300 famílies. I la idea és que l'any que ve creixem en 3 llocs més. Això també és un altre dels projectes que estic treballant, que sense adonar-te pues, estàs guanyant-te una mica la vida, no pot molt, però estàs guanyant-te la vida amb realment una cosa que t'apassiona, no? I també estic també amb un grup de consultors turístics i els estic ajudant, bueno, estic portant un projecte directament amb l'Agència Catalana de Turisme, especialitzat en turisme de gastronomia i turisme, òbviament, actiu, que també és el que m'agrada. Per tant, estic aquí en tots embolaos i el que està molt bé és que veig una mica tota la fotografia del que és el turisme, no? I bé, que, bueno, i també estic també tinc la gran sort d'estar de docent aquí a la Uni, a l'Autònoma, i que també m'ho passo superbé amb els alumnes. I bé, una mica d'això, deixar aquest missatge de que el turisme et dona aquesta possibilitat, que és una possibilitat molt àmplia, tal com havia comentat abans, i com han comentat també l'Alba, la Paula, és això, no? que al final arribes a diferents sectors, arribes allà i el que et dona és aquesta possibilitat constant de crear, no? Perquè és una assignatura, és un grau, és un camp que la creativitat, la innovació,
et permet arriscar. Vale? Sempre tenim el concepte de que el turisme al final és o bé treballar en un hotel, en una agència de viatges, o treballar de cambrer. No, és que com més, no? Vull dir que al final també hi ha com una part superior que no es coneix, com de back office, aquests que pensen, aquests que creen, que et dona aquesta possibilitat. No? I el fet de fer el grau, el que et dona és això, o sigui, tocar totes les tecles i en algun moment, quan ja estàs a punt d'acabar, ja tens ben bé el que a tu t'agrada, el que t'agradaria aplicar, i amb totes les eines que et dona el grau, tu després pots sortir i replicar-ho. Molt bé, doncs, home, jo crec que has fet moltes coses i tu sí que ets una mostra d'aquells que has unit la teva passió, a la teva vocació. No? Sí, sí, no, al final, sí. Al final, sí. Perdona, sí. Home, no és molt normal que algú que ja tingui una plaça la deixi, Vull dir, però jo crec que això diu molt... I amb pandèmia i amb la meva dona embarassada del segon, vull dir, tot un festival de colores... Però per això us volia passar el vídeo perquè ho explico. Me van agafar com un cas d'exemple, en aquest cas de Fundació UDG, i bueno, ha circulat molt per totes les xarxes i tot això perquè realment és això, aquest sonat, no? Està buscant el seu somni i es pot aconseguir. Per això us volia dir... Per tant, que realment és un sector que pots fer moltes coses, et pots reinventar molt i sí. Realment doncs, és important, no? que ells ho sàpiguen també, perquè a vegades ens quedem amb la idea de que una cosa que comencem l'hem de continuar fent de la mateixa manera doncs, com l'hem feta sempre i realment no és així i el turisme és una d'aquestes carreres que et dona l'oportunitat de reinventar-te tantes vegades com vulguis. Perquè al final estem com tots una mica bojos, vale? Sobretot ara després de la pandèmia, que estem com constantment pensant quin és el camí de la felicitat, perquè volem ser feliços, perquè no sé què, perquè hem d'anar a buscar, perquè me llegeixo llibres d'autoajuda, perquè penjo coses a Instagram perquè soc superguai i vull ser feliç. Però és que realment, sí, però el que et dona el turisme és aquesta possibilitat. Vale? Vull dir, al final, el turisme és constantment reinvenció. Vull dir, el mercat va canviant. I sobretot, el turisme, el que fa turisme, el que fa vacances, aquesta persona va buscar felicitat. Vale? Perquè és el teu moment de l'any en què tu vas a gaudir i a disfrutar de la felicitat. Per tant, nosaltres estem donant felicitat. Per tant, per donar felicitat hem d'estar feliços. Perquè si som feliços, donarem felicitat que es contagiarà. Ara ens ho poses molt difícil, Phil? Perquè, clar, a veure, nosaltres intentem donar coneixements, experiències, ja no sé si serem capaços. Jo crec que donar felicitat en tot moment, en l'època d'exàmens, no som feliços. Però, bueno... Però això s'ha de patir. O sigui, la felicitat, al final, no, o sigui, clar, per arribar a ser feliç, clar, en algun moment ho has de passar malament. Perquè després, el que deies tu, al final... ningú fa perfecte. Ens quedem amb aquesta idea. Ho intentarem entre tots. Però sí que és cert que el que sí que té és que és un sector que quan tu treballes acostumes a donar felicitat a algú altre. Per tant, encara que nosaltres, i el millor per donar felicitat és evidentment que tu estiguis bé, no? Però com a mínim ens quedem amb aquesta. És a dir, fer feliços els altres també ha d'estar bé, no? És molt solidari, és molt generós. La veritat que si tu fas les coses amb passió, la gent t'ho agraeix. Això és important, les actituds, no? Clar, sí, l'actitud positiva sempre ha de ser-hi, però el turisme es magnifica més. I al final, si tu fas un servei amb una actitud positiva, la gent està molt més agraïda. O sigui, no és el mateix estar pues, treballant en el camp del turisme que la gent no? ve a gaudir, ve a ser feliç, que no pas estar en un altre camp, vale? Que la gent ve pues, enfadada perquè té algun problema i li has de solucionar. No? Jo tinc, per exemple, un amic que és mecànic, m'invento, sí, bueno, és mecànic, i clar, ell, la seva feina és solucionar emergències de la gent ben enfadada. Hòstia, que se m'ha trencat, vaig a solucionar-t'ho i a més ho volen ja, perquè la gent ho vol ja. En canvi, nosaltres no, la gent ve de vacances, ve, hi ha de tot, vale? Però la gent és més relaxada i per tant aquí, si nosaltres tenim consciència d'això, tot surt millor. I després hi ha una altra cosa que també sempre diuen els pares, no sé, com a mínim a la meva època, suposo que la vostra. Té sortides això? Té sortida? Aquesta és la gran pregunta, Té sortides, això? Jo sempre penso, sí, el turisme té moltes sortides, perquè és tan ampli que té moltíssimes sortides. Fins i tot, te les pots crear tu, les sortides, vale? Us parlava de la vostra passió, doncs,
generar una empresa, generar un servei o formar part d'un equip. Però al final, jo sempre ho dic, el que és bo i el que té ganes de treballar i el que té actitud positiva, el que tindrà sortida sempre. I el turisme ho té, a més a més és universal. Vale? Totalment d'acord, no? Phil. Vull dir, realment és qui vulgui, jo crec que això és fonamental. Eh? Vull dir que qui tingui actitud i ganes de fer coses sempre trobarà. Vull dir, en aquest sector i en tots, eh? Però sí. En aquest realment... el tenir tantes sortides, doncs és així. Clar. Com hauríem d'anar acabant, senzillament agrair-vos a tots, sobretot a tu, Phil, a la Paula, a l'Alba, a l'Ariadna, que ens han acompanyat avui aquí, i dir-vos que en Phil no estarà, potser ens ve a veure, però no el tindrem allà, però si voleu venir al Saló de l'Ensenyament del 23 al 27 estarem allà presencials. Estarem allà explicant, sobretot als alumnes, les seves experiències i explicar el que han fet. Si voleu, també podeu venir amb els vostres pares, amb alguns amics, el dia 7 de maig, és el Dia de les Famílies, a la UAB. Us podeu inscriure, si entreu a la web de la UAB, ja us podeu inscriure, poseu Dia de les Famílies UAB en el Google i ja us sortirà. I podeu venir a veure les instal·lacions, perquè això és... l'únic que ens ha faltat. Jo crec que us hem donat una visió des de institucional, des de dintre, amb les alumnes, i des de fora, i des de fora, no? D'emprenedoria, de universitat, d'alumnes. A mi el fill m'ha convençut, eh? I mira que ja estic dins de la carrera. Ja, a veure, ostres, Paula, ara tornar a començar, no, que ja estàs acabant, eh? Ja... No, Paula, però si tens qualsevol dubte ja ho saps. Vull dir, em sembla que l'Alba té un telèfon, vull dir, m'envies un privi i ja t'ajudo a acabar d'orientar. Mira, sense voler ja fas networking, veus? Veus? Ho hem aconseguit, fent una sessió de presentació, una xerrada, hem aconseguit fer networking. Vull dir. Sempre. Doncs, sempre dic que una imatge val més que mil paraules, hem intentat donar-vos-ho amb les experiències, però sobretot, doncs, mireu què és el que fem, mirem d'explicar el que fem, o algunes de les coses, no, a tot no ens dona la vida, però una imatge val més, mireu les xarxes, mireu la web, mirem el que fem. I només em queda dir-vos que ja sabeu on som, per qualsevol cosa que vulgueu o ens podeu trucar, podeu enviar un mail, es poden fer sessions personalitzades amb els coordinadors, farem xerrades també, sessions informatives de l'abril i el juny, us les publicitarem, que podeu venir a l'escola, us explicarem el que us hem explicat aquí i mirarem també d'ampliar-ho i d'ensenyar-vos les vostres instal·lacions. I senzillament dir-vos que moltes gràcies per l'interès que teniu en el sector turístic, acabeu fent el que acabeu fent, jo crec que és un gran sector professional. Hola. Hola, bon dia. Bueno, volia dir una cosa i és que... Ah, una pregunta. No, sinó que volia dir que la varietat m'agrada bastant. Crec que la presentació m'ha deixat clar bastantes coses sobre el turisme. Que, bueno, jo ja des de quart, quan vam fer les, diguem-ne, per on volien orientar els nostres objectius, no? Llavors vaig tirar pel turisme, ja que em semblava molt interessant, i sobretot aquí a Barcelona, ja que, bueno, com ha dit el Phil, gran part del PIB és important, no?, de l'economia. Llavors vaig decidir per això i ara, a segon de batxillerat, he fet bueno, el treball de presentació del TR sobre el turisme, parlant una mica d'això, i bueno, crec que ha estat bastant bé, en plan, la presentació, i bueno, amb ganes. Bueno, doncs moltes gràcies. Ja ho veus que ha sigut gràcies a tot. Ha sigut una presentació una mica plural, aquesta. Sí. Però jo crec que és el millor, no? Que cadascú expliqui les seves experiències i com ho ha viscut. Doncs qualsevol dubte que tinguis, ja saps on som i si no, pues, si no ens vens a veure el Dia de la Família o alguna xerrada, al Saló de l'Ensenyament estarem i si no, estem allà, a la universitat, en el campus de la Universitat Autònoma. Avui m'he posat les columnes a darrere, més que res, perquè ja que no podeu veure on estem, com a mínim... Sí, clar, això ha sigut una mica pel Covid, però igualment ha estat bé. Molt bé, de totes maneres, nosaltres estem oberts, vull dir que si vols venir un dia a veure les instal·lacions, és lliure, vull dir, i si vols parlar amb el coordinador o mira, si em trobes a mi, igualment, D'acord. No sé si hi ha alguna pregunta, nosaltres estem aquí. No, la veritat, la presentació m'ha deixat clara les coses, per on vull tirar tot això. Molt bé. I a veure si ens veiem en un futur a la universitat.
Doncs vinga, jo crec que... Gràcies a tu. Encantat a tots. Gràcies. Vinga. No sé si hi ha algú que té alguna pregunta. Sé que he vist que heu anat fent preguntes en el chat. No sé si us les han anat contestant, però si no, sigueu lliures d'obrir el micro i fer la consulta. O si no, doncs, com hi he dit al vostre company, no? Allà estem, en el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. Tots els que estem aquí, si tot està bé, si tot va bé, també hi serem l'any vinent, si decidiu triar aquests estudis. L'Alba ja fa quart, per tant l'Alba no hi serà. En Fil estarà de professor, però la Paula i l'Ariadna sí que les tindrem per allà. Doncs moltes gràcies i ja sabeu on trobar-nos per tot allò que necessiteu. Gràcies, Fil, gràcies, Alba, gràcies, Paula, gràcies, Ariadna, per compartir aquesta xerrada amb tots nosaltres.